Bona tarda, sóc en Rafael Angelats del Club d'Escacs Tordera. Anem a fer un dijous més, una mica de feina, una mica de treball en finals de peces menors. Fa dies ja que ens estem barallant en finals que hi ha peons i un dels bàndols té una peça, o en algun cas tots dos tenen peça, i avui engegarem amb una situació una mica peculiar. Així a cop d'ull veiem que el tauler està molt ple de peons, el blanc en té 4 i el negre en té 5, i el blanc té una peça de més. En aquesta situació, una cosa que ens pot cridar l'atenció és que el desequilibri material és important en favor del blanc, però el desequilibri posicional també és favorable al negre, en el sentit que té dos peons molt avançats, molt a punt de coronar. Ens plantejarem d'entrada les 3 preguntes. De dir, juguen les blanques, però podem pensar que no tenen manera de parar els peons, tot i tenir l'alfil, i per tant perden, o bé que guanyen tot i els peons passats del negre, o bé que poden estirar unes taules d'alguna manera. Aquestes seran les preguntes clau d'aquesta situació. Mentre vaig parlant, suposo que aneu mirant i aneu veient coses. Si us sembla, jo ja he dit algunes de les coses objectives, de les obvietats que hi ha. Si en veieu més, en voleu remarcar més, comencem. Qui vulgui que llanci. Bona tarda, Bona tarda. No sé qui ets, no te veig. Lluís, bona tarda i benvingut. Si algú ja es forma una idea clara de quina conclusió hi haurà, que dispari també, tranquil·lament. Si algú diu ja veu clar quin és el resultat, endavant. Qui ha de jugar ara? Juguen les blanques. Blanques. Juguen blanques, tenen un alfil de més i el negre a canvi té un peó. Però els dos peons de G i d'H estan molt avançats. Llavors aquí hi ha una mica el rovell de l'ou. A cop d'ull, qui es llança? Qui veu alguna cosa? Fem la pregunta a la inversa. Es poden aturar els peons? No. És un no força definit, Lluís? No es poden parar. No es poden aturar. Se'n pot parar un, però l'altre no. A algú se li ocorren maneres d'aturar-los? Tot i tenim ja el torn de joc del blanc, si a més jugués el negre... Si tinguéssim l'alfil a H2, l'alfil blanc... H2. Si tinguéssim l'alfil aquí, dius? Sí, després podríem parar els a tots dos. Bueno, si el tinguéssim aquí ens el menjaria, la primera, no? Ja. Primer passant per F4. Però després ens avançaria el dalt. Veieu el que està plantejant en Lluís? Si hi ha posem l'alfil a F4, el que passa que no els aturem, Ja. Perquè és que d'entrada pot fer H2. No G2, que ens permetria de moment... Veieu el que estic dient? És a dir, si juguem alfil F4, ell ens pot jugar o podria avançar el de G o el d'H, però semblaria que amb el d'H
a la propera, encara que capturem el de G, a la següent el d'H entra ja immediat. En 2 moviments és a dins. També entraria, que suposo que era el que deies, Lluís, avançant el de G. Perquè avancant el de G, és clar que l'àlfil, de moment, en primera instància l'atura, però el de G corona, l'àlfil se'l menja i després ve el d'H. En 2 temps, el d'H torna a coronar i té una d'H. Ho veieu clar, tot això? Sí. Sí. Llavors, la conclusió... La conclusió quina és d'això que estem parlant ara? Que el negre coronarà. Que hi ha coronació, sí o sí. Llavors, en tot cas, es pot pensar en si hi ha alguna altra opció. Vale. Hem de pensar en tot un altre pla. Això va bé que analitzem tota una possibilitat. Ara hem arribat, em sembla que sense discussions, a la idea de que l'àlfil és incapaç d'aturar almenys un dels 2 peons que coroni. Això vol dir, no val la pena gastar energies en què l'àlfil els intenti parar. D'acord. Conclusió feta. Un cop hem arribat aquí, la idea pot ser de dir, doncs ens rendim, perquè no podem aturar el peó. Una opció seria l'opció A, de dir, com que no podem parar els peons, perdem, ja està, abandonem. I llavors és quan surt el Tartakover, el Savieli Tartakover, aquell jugador que més era mig filòsof, diu, mai s'ha perdut una partida abandonant. Perdó, mai s'ha guanyat una partida abandonant, mai. I és veritat, en el moment en què abandonem, llavors sí, ja no hi ha res a fer. Però mentre no hem abandonat, potser podem traçar algun altre pla. I ara és quan podem començar a pensar, hi hauria alguna altra possibilitat? Sí. Sí. I, a veure, de Lluís, Xavier, Tomàs Francesc, Ferran, qui més hi ha? David? Lluís, em sembla que tu has vist d'entrada un pla. Sí. Val, esperem un moment a parlar-ne. Lluís, alguna idea? O Xavier, o Ferran, alguna idea? Jo avançaria el peó a A5. A A5. Amb quina idea? Pues després A6 per forçar que te'l menxin i el peó que hi ha amb B6 coronaria, crec. És a dir, fixa't com canviem el xip mental, de dir, passar d'una hipòtesi defensiva, que passaria per intentar aturar aquests peons, quan hem vist que això és inútil, dius, no, anem a l'ofensiva. I tu veus que hi ha un peó blanc a B6, que també està a 2 de coronar. Exacte. I llavors planteges de dir, a veure, el que li està fent nosa és el de B, que està en casella blanca, per tant l'àlfil no hi pot fer res, però tenim una ruptura. Sí, tenim és el que faria. La qüestió és, llavors, ens posem a rumiar aquesta línia i ara toca calcular. Juga blanc. En quants temps podem fer això? En quants temps? 4. En necessitem 4 temps. 2. Atenció, que quan mata ens fas cac. És veritat, sí. Bueno, Per tant, 3, 4 i 5. Ja veuràs. Llavors, a veure, anem a pams. Ara comencem el càlcul. Si nosaltres avancem, ell ens avança. 1.
En el segon moviment nostre, ell pren. 2, fa escac. En el tercer moviment nostre, ell pot entrar. Corona. I en el quart moviment nostre, què fa ell? No, és que el rei jo l'apartaria, el posaria a C6, el rei, com a fes escac en el peó. Ah, correcte, tornem-hi. A veure, comencem de perfilar més. Llancem, ens llança. Llancem, ens fa escac. Sí. I tu dius, vaig a C6. A C6. A C6. Ell corona. Vale. Té dama. Té dama. I segueixo en el peó B7. B7. El peó... Hola amigos de Blanco y Negro Teatro. B7. La pregunta és... Soy Enzo Gara. Aturarà la coronació ell? Jo crec que no. Podem protegir la casella H8 en l'alfil posant-lo a F6 perquè no amenaci la coronació, la dama. Com ho veieu, això? Que sea fácil de intuir. Lluís. Sí, Lluís Fontrodona. Magnifica los muchos. Més hi ha per aquí. Pastís. En Xavier no hi és, ara? Sí, Xavier. Com ho veieu? Té possibilitats de contrajoc aquí? Si evita que arribi, si es posa al mig... Bueno, ell, no sé què ha dit, a F, què ha dit? A F, posar l'alfil a F6. A F6. Posar-li ara? Encara no, potser jo avançaria abans el peó a B7. Llavors, si te fa dama... Què us sembla? Comencem a provar? Vale. O mirem a veure si veiem abans de bellugar peces? Tornem a repassar la seqüència. La seqüència passaria per una ofensiva. I ara, atenció, perquè el negre, així i així, pot triar amb quin corona. Oi? Sí, home, que tingui menys impediments, no?, per anar cap a... O amb el que, a banda dels impediments, representa que un i altre agafen columnes diferents. Oi? Ah, bueno, sí, clar. Això també és important. El color que toqui, no? El color Anem a que veure. coroni... Anem a veure, doncs. Anem a veure... El peó comença la seva amenaça i imaginem que ens ve a G2. Continuem amb l'amenaça. Bajar en 10 tiempos. I La espalda recta. Per a veure si ara se'l menja o va a coronar, no? Amb Sí. l'altre, amb el de G, el no? que passa que hi ha Què possibilitats Què diferents. tria primer? Què tria Com? primer, no? Què fa primer? Té que Això. menjar. No, haver de menjar tampoc és necessari, Es pot menjar. No, clar, no, si vol no ho fa.
Imaginem que entra, perdona, que pren el peó. Què fem amb el rei? Ho he fet amb l'altre color ara. Què fem amb el rei? Anem a C6? Sí, el que havia dit abans, el company. No? Rei a C6. I tenim el peó a B6, Imaginem que ens entra. I agafa dama. Què fem ara? Lògicament devem haver de fer B7, no? Sí, no? Sembla. B7. I imaginem que ara ell ens fa dama pren alfil. Corono. Nosaltres coronem. Aquí a dama. I imaginem que ell ens fa Párate y tenemos un nuevo video para ustedes. H2. La técnica de la pared. Nosaltres hem coronat una dama, ens hem quedat sense peons per coronar. I ell en coronarà una altra. Tenim recursos contra això? Què us sembla? Fer-li jack en la dama coronada al rei negre. A B5. Per reforçar la coronació. A un el fan? Sí, la dama coronada, passar-la a B5. Fent B5, aquí. A B5, sí. A B5, Dama B5. Guanyes un temps. Sí, guanyem un temps, el que passa que ell s'acabarà tapant amb la seva dama i el peó no l'aturarem, Fem-ho a poc, ara. Mirem-nos-ho. Mirem-nos-ho, si us sembla. Diem que llancem el peó. I que ell entra. Diguem que llancem el peó. I ell entra. En aquell moment, a l'alfil hauria que posar-lo a... Però és que ens està fent escac, Sí, és veritat, sí. Pues el que havíem parlat abans. Rei a C6. Ja. Entrem. B7. I ara... Semblaria, d'ull que així... B8. Fins i tot se m'ocorre que així tenim un problema greu. Abans de coronar hauria que bellugar l'alfil blanc per no perdre'l a F4, jo faria. Aquí. A l'alfil blanc. Ara, F4. Sí, aquí. A veure, això està així. Fem això. Aquí, sí. En lloc d'avançar B7, alfil F4. Sí? Aquí. Això vols dir? Sí. I quan ens pren? Sí, clar.
I ara, per exemple, està amenaçant això. Sí, sí, sí. No. Clar, la dama és molt ràpida. Sí. I anem a veure més coses encara. Hem fet que llanci el de G. I si llança el de E? Perdó, el d'A. Clar, que encara n'hi ha més de pressa. Tenim més possibilitats. No? Què fem? Avancem? Sí. Escac? Podríem... No arribarem, no?, si corona aquest. Com? Si corona el del negre bac, Ara juga el blanc. Què fa el blanc? bueno, ara o menja o es posa el s'aparta. Sí. I què fem que jugui? Que mengi millor, no? Sí, jo crec que sí, en aquestes Que circumstàncies. mengi. Endavant. Vale. I abans el peó. Sí. La dama aquí i aquest no corona. No corona, però se'l menja. No, avançant el rei, posant-lo paral·lel al peó, és el que faria per protegir-lo. Aquí. Aquí és quan es fa això, Ja. I ara, evidentment, podem arribar a coronar aquest, La Jack. però el problema és que fa això. I quan coronem, El matx canvia, I que és clar, va per l'altre. No, l'alfil per protegir. la natura, I no hi ha però res. esclar, aquests dos se'n van. Sí, imparable, sí. I el problema és que aquests dos són molts peons, Sí? Sí, sí. Lluís, ho veus així, també? Lluís Puigdemont? Jo? Sí. Jo veig un autofogat aquí. A veure, planteja'l. A veure, era alfil a D2. Alfil a D2. Això ja és un altre plantejament. Us fixeu amb el que ha dit en Lluís? Puigdemont diu, jo veig un autoofegat. Autoofegat, és a dir, que els ofegats a vegades els provoca el rival, és l'altre que ens ofega, i a vegades són suïcidis, són que un mateix s'ofega. Lluís es planteja aquesta possibilitat perquè suposo que, per allò que diguem dels patrons, allò que ens estem mirant, no? Lluís s'ha fixat, i molt ben fixat, que aquest rei blanc, fixeu-vos quines caselles té vetades. Totes aquestes estan vetades. Per tant, aquest rei blanc té poca mobilitat. Té aquesta i aquesta. D'acord. Però, té dos peons que també estan immobilitzats. Ara mateix el blanc pot mobilitzar en aquest moment aquest peó, aquest rei amb pocs moviments i aquest alfil. Però suposo que en el Lluís li ha fet tilín, ha fet allò que dius, s'encén la bombeta, de pensar que aquests dos quadres d'aquí
coincideixen que són quadres de moviment del rei, els dos únics que té el rei, i a més són de color negre, que coincideixen amb l'àlfil, i a més, un d'ells també és quadre d'aquest. I això fa pensar que potser potser podem passar de que es poden moure 4 peces a que no se'n puguin moure gaires. I és llavors quan apareix la idea, una idea ben interessant, el Lluís planteja àlfil D2, quina és l'amenaça del negre? Coronar els peons, cert? Imaginem que va per la coronació ràpida. Lluís, continues. Àlfil a A5. Resulta que l'àlfil, amb 2 moviments, ha tapat ja un dels quadres blancs, dels quadres negres, que podia anar-hi el rei i que podia anar-hi el peó. Al rei blanc ja només li queda un moviment i queden els moviments d'aquest peó. Doncs clar, en el moment en què corona, Lluís, ràpidament, i ara la podríem veure tots, Ara B4. B4, i es construeix l'ofegat perfecte. Perquè ara l'àlfil ja no té mobilitat, els 4 peons no tenen mobilitat i el rei no té mobilitat. I atenció, la part més important, no pot entrar en escac, fent escac, el negre. Fixem-nos, adonem-nos que no canviaria res que en lloc d'haver-hi una dama aquí, hi hagués una dama aquí. No canviaria res. Perquè aquesta posició d'ofegat és indestructible. Fixeu-vos que la dama des d'aquest quadre, per exemple, podria menjar aquest i què? No passaria res. Continuaria sent ofegat. És bonic. En aquest procés, la cosa que també és molt bonica és que tampoc no hi ha alternatives. Imaginem-nos que el negre no va per la coronació. Què pot fer? Aquests 3 peons estan immobilitzats. Pot moure el rei. Suposem que ve amb el rei. El mateix raonament. Suposem que costa el rei. No sé massa per què, però que la costa. I aquesta posició continua sent un ofegat impagable, perquè dona mig punt. És bonic, Això és d'un estudi de Campbell del 1855. A mi m'agradaria que tornéssim a l'inici i si us fixeu, primer hem detectat, hem flairat una mica les amenaces negres que són fortíssimes. De fet, hem desestimat la defensa directa, de dir, les podem aturar, aquestes amenaces? De moment, no, hem vist que no. I llavors hem fet un salt mortal, hem dit, canvi de pla. I llavors ha estat quan Ferran has plantejat de dir, ei, atenció, passem a l'ofensiva. Allò que diuen la millor defensa és un bon atac, oi? Si defensant-me no me'n surto, passo a l'atac. I és cert que aquest peó, el peó d'A, planteja algunes amenaces de coronació. Però hem vist que a la llarga el fet de coronar 2 dames en lloc d'una, això ha de ser mortal. Però ha estat molt bé perquè ens ha servit per generar tot un pla alternatiu, tot un pla diferent. Vist que el pla defensiu directe no funcionava i que l'ofensiu directe no funcionava, tornem a estar a la casella de sortida i diguem què? Ens rendim? O abandonem? O què? I llavors és quan apareix el tema que... En diguem tema perquè en diferents situacions ens hi hem trobat. El tema de l'ofegat.
de l'ofegat és un tema tàctic importantíssim que l'hem de tenir sempre present tant amb un color com amb l'altre. I aquí, com ho has definit molt bé, Lluís, diu, hi ha un autoofegat, perfecte. I a més és imparable. Molt bé. Alguna pregunta, algun comentari, alguna qüestió? Si no, ens anem amb una altra. Anem doncs amb una altra? No. Molt bé. Molt bé, Molt bé, tots plegats. Posició força diferent, força semblant pel fet de que hi ha una peça només per un bàndol i peons per tots dos, amb això s'assemblen. I curiositat important que també em penso que compartireu, que és realment curiós, això. Juguen les blanques. Possibilitat primera, les blanques guanyen. Possibilitat segona, al final està equilibrat. I possibilitat tercera, el negre s'imposa, és a dir, les blanques perden, perquè el negre pot posar l'avantatge material. Comencem per les coses que veieu com a objectives. Qui en senyala alguna? Sense por, no tingueu por. Els peons estan tots, els blancs estan a les caselles negres i l'alfil al blanc, les blanques i... Ben observat, Lluís. Els peons del blanc són tots a caselles negres i podríem dir que són inatacables per l'àlfil, tal com està. Això és un objectiu. L'àlfil, tal com està, la situació de moment no en pot atacar cap. Una idea interessant. Més idees, va. El rei negre fa nosa perquè el rei blanc pugui deixar passar el seu peó de C. El rei negre fa nosa, dius? Sí. El rei blanc estaria molt bé a D7. Si el rei blanc estigués a D7, el peó aquest aniria molt ràpid. Correcte. Més coses que veiem. El peó de C5, que no hi ha qui l'obstaculitzi. El peó de C5 és el que tècnicament se'n diu un peó passat. Fixeu-vos, Lluís, Xavier, la diferència entre el peó de C5 i el peó de G5 és que el peó de G5 encara no és passat. El peó de G hi ha aquest que l'atura. En el moment en què passi, com a mínim hi ha un peó que li demana la documentació, com en les pel·lícules aquelles de gàngsters. En canvi, el de C5, aquest no té peons que l'aturin. Sí que és veritat que l'àlfil el pot aturar, però no té cap peó davant. D'això en diem un peó passat. I, tècnicament, i aprofito per dir que podríem dir que aquesta situació anticipa un peó passat. És a dir, ara el blanc aquí no hi té un peó passat, però la situació que es genera aquí, que hi ha un únic peó per aturar-ne dos, aquest peó d'aquí s'ha d'enfrontar amb dos, això anticipa que en algun moment, via G6, es generarà per força un peó passat. Això també és una dada interessant. Què més veiem? El peó de B es pot atacar. El peó de B es pot atacar. Fàcilment. Es pot atacar fàcilment. M'imagino que et deus referir, per exemple, a rei B6. Sí. En rei B6 el peó queda atacat i... Negre solamente una per defensar, no? I el negre en té dues, Sí. Té àlfil D7 i té àlfil C4.
En el fil de 7 avances el peó i a la següent... Exactament. Ah. És a dir, en el moment en què ataquem el peó de B6, si l'alfil el defensa per B7, llavors, com que el rei el tenim en aquesta casella, així, podem avançar el peó de C atacant l'alfil i, novament, atacant el peó de B. I de retruc, després del de B, també atacarem el d'A. Sí, i a part, amb dos peons ja lligats i passats, ja me quedo amb les blanques. Digue-ho tot, Jacob. Que si té dos peons ja està guanyat, passats. No, volia dir, amb els dos peons passats i lligats i, jo torno a dir, i l'amenaça d'un tercer aquí. Dic això d'aquesta amenaça perquè arribat el moment, si el rei, per exemple, es desplaça per fer front a les amenaces del flanc de dama, aquesta amenaça pot arribar a ser decisiva. Arribats més o menys en aquest punt, què triaríem? A, B o C? Us voleu anar comprometent? Qui ho tingui clar? És a dir, les blanques poden forçar la victòria, la A, o al final està equilibrat, la B, o perden perquè el negre imposa l'avantatge de l'alfil. Qui es mulla? Saltem a la piscina, va. Jo diria que està igualat. Tu diries que està igualat, equilibrat. Però el negre patirà fort. El negre patirà. Això a simple vista, Suposo que Lluís, d'entrada, no ho sé, intueixo ara, aventuro. En el pla que plantejava en Jacob, m'imagino que tu t'hi enfrontes amb alfil C4. Sí. No pas amb alfil D7, que amb alfil D7 l'avenç d'aquest peó és criminal, però amb alfil C4, i suposo, a veure si m'equivoco, que planteges que l'alfil des d'aquí també té un ull posat en tota aquesta diagonal per aturar aquests dos. M'equivoco, Lluís? No, anem bé. Anem bé, que sí? Qui més es defineix? Tu creus que guanya el blanc. I aventuraries amb quin pla, més o menys? El que has lligat una mica la línia de defensa que plantejava ara en Lluís? Plantejaven. És a dir, l'ofensiva ve per aquest peó. Però la idea defensiva és defensar aquest i a la vegada tenir un ull posat en aquest quadre. Perquè com que si el rei blanc està per aquest cantó del flanc de dama, aquesta ruptura genera també un passat del negre. No. Llavors, com que l'atac passa per aquest, el rei negre el pot aturar per davant, tranquil·lament. En fi, jo no avanço. Depèn de moltes coses. Veus millor pel blanc. Qui més es defineix? Jo també penso igual que el company. Penso que el blanc té una lleugera avantatge. Veus millor el blanc. Jo veig millor el blanc. Ferran, Lluís, com ho veieu?
No sé si algú ja ha dit o no. Jo aposto per blanc. Jo. també. Passa que això és com allò quan busques aparcament en un lloc que està embotit de cotxes que dius només en necessito un. Saps? Si el trobes, ja en fas prou amb un. No necessites pas que n'hi hagi 10.000. Què tal, doncs? Ens posem a remenar? Posem-nos a remenar. Qui suggereix un primer moviment? Pel blanc. Els que dieu que sembla que el blanc guanya. A veure, va, llanceu-vos. C6? Perdó? C6? C6? Així? Jo crec que sí. Com juga el negre? Els que ens sembla que pot empatar. Si mou el rei, sembla que el peó li costarà l'alfil, no? És a dir, el rei aquí, entraríem amb rei a 8, oi? Així, i el peó se'n va a missa, hem de donar l'alfil del rei, però llavors el rei negre que està aquí no pot marxar d'aquest sector d'aquí, del sector de rei, perquè aquesta amenaça serà mortal, i el rei blanc, mentrestant, es vindria a berenar tots aquests. Per tant, el rei no pot jugar. Aventuro molt si dic que ha de jugar l'alfil. Sí, alfil a D5, no? Alfil D5. No. Re B6, no? Rei D6. Això és un alfil per peó, això ja. El rei. No. Rei D8. Rei C7. No, pues llavors menjar a tapeu. Amb què? No, No, ara tocava G6, no? exacte, G6 tocava, jo crec, i corones el peó de F. G6 com l'atura. Molt ben vist. Ferran i qui més, no sé qui més l'ha plantejat. Molt ben vist. Sí? Això us he dit que quan començava que hi ha una curiositat. La curiositat és que això és d'una partida viva. Això és d'una partida viva que van jugar Keller i Schlemmer a Viena l'any 1943. Perdó, sí. El 1943. Quina és la curiositat? Que en aquesta posició el blanc va abandonar. Sabem que va abandonar, no devia trobar línia. Semblava que l'alfil ho aturava tot. Però atenció, la variant que ara hem vist la va mostrar el mestre Rellstab força més tard. Ja estava, ja aquesta partida ja s'havia donat per perduda, ja estava, etc. Bé, devia imaginar-se coses. És possible que s'imaginés, dic jo, que al calcular veiés coses d'aquest estil. I ara què? Com?
Sí, però potser li va semblar que s'aguantava. Va veure fantasmes, perquè això, com continuarem ara? Ara rei B7? Doncs així. I ara? Rei C6, ara rei C6. No? C6. Rei D6. Rei D6. Rei D6. Jo aquí potser em plantejaria també el G6 i menjar aquests, però bueno, rei D6, dius. Sí. Són taules com a mínim, no? El rei C6 i són taules. Com? Rei C6 i són taules, no? Exacte. Com a mínim, les taules sembla que les troba ràpid. Va abandonar. Aquest Keller va abandonar. Com? O la pròstata, jo què sé, no ho sé. Teníem mal de ventre, Exactament, no? pressa. Però és la curiositat és que dius, bueno, també entre gent més o menys del ram també passen coses d'aquestes. Anem a un altre. Us sembla? Aquest era el 21. Doncs anem al 22. Bueno, doncs ja hi som. Aquí d'entrada juguen blanques i només contemplem dues possibilitats, lògicament. O bé que el blanc guanyi o bé que siguin taules. I ara aquí és allà on s'ha d'afinar. Aquest ja és com de virtuosisme, és d'aquelles coses que dius, bueno, quines coses objectives hi ha? En aquest cas, n'hi ha algunes de molt clares. Hi ha un peó passat, que està a 3 de corona. A 3 passos de corona. I encara hi hauríem de dir una altra cosa objectiva aquí. La digueu... Corona en negre, però... Bueno, jo poder perquè... per deformació. Però dels tres passos que li falten per coronar, què hauríem de subratllar? El 7, no? El de 7. Sí, només hi ha un de blanc. Que diguem que si aconsegueix passar el de 7, que és el blanc, ja és a dins. És a dir, dels 3 passos per coronar, el negre el pot aturar, perdó, he agafat malament la diagonal, el pot aturar des d'aquí només. Més coses objectives. Però el blanc també té l'àfil a les caselles blanques, també pot fer, no sé, contraatacar, no? Sí, però... No sé, no sé. Hi falta una cosa objectiva aquí, Lluís. Els reis, no? No, amb la línia aquesta de contraatacar, etc., de dir que és veritat que l'alfil blanc defensa aquest quadre, etc., però tenim clar que si l'alfil negre s'estimba sobre aquest peó, encara que el blanc quedi amb l'alfil de més, són taules. Sí, no es pot perdre el peó. M'entens, Lluís? Sí que aquesta casella, el blanc ja la té defensada, és veritat. Però anem a lo senzill. Si ara avancem l'alfil el ve a aturar aquí i nosaltres avancem, és veritat que li costa l'alfil, però... Amb un sol alfil no es guanya pas. Amb un sol alfil són taules. És a dir, objectiu complet per les negres. Ho tenim clar, això. Amb això ja ens surt, si és que hi ha un pla, si és que hi és, ja ens surt què ha d'aconseguir el blanc.
posar l'alfil a H7. El que passa que si el posem a H7, sí, és una idea important. Quan tinguem el peó a H6, vol dir que per entrar l'alfil haurà de marxar. Sí. Això al costat del rei, no? Falta el rei. Acostar el rei. Sí. Sí, perquè el rei negre entra lliure i el rei blanc hi ha el seu alfil blanc que el molesta, no? Potser. L'alfil C8. Amb quina idea? I quan ens el toqui, què farem? Ja ha guanyat un temps. Avancem el peó. I quan avancem el peó i quan ens agafi aquesta diagonal, ens està amenaçant l'alfil, Ei, però al moment que traiem l'alfil, ell es posa a C7, Exactament. Ho dic perquè abans has dit evitar que vagi a C7, per exemple, doncs ja hi és. Ho veieu, això que estem dient? Algú no ho veu clar? I no es podria... Sí. Exacte, això sí. Però així les castanyes estaran a E6. Dos. Jo faria en l'alfil. En l'alfil i en el peó, pocs que pot coronar, només en les dues, crec. Sí, jo avançaria el peó, que tinc H, a A6. Ell baixarà a l'alfil i el posarà a G8 per impedir. En aquell moment, jo el peó, l'alfil el posaria a G6. I llavors ell no sé quina jugarà, o jugarà el rei o el que sigui. No, t'ha dit que això seria abans. Jo primer posaria el peó a A6 i me quedo aquí. Ell baixarà. Baixes en la diagonal per impedir. Força ha de venir aquí, no? Vale, sí. Llavors jo a l'alfil el posaria a G6. Aquí. Llavors no sé quina jugaria ell, perquè si no té jugada, jugaria el rei, qualsevol. Llavors ara ens toca a nosaltres. Ell acostarà el rei. Per exemple, i ara nosaltres posem l'alfil a F7, amenaçant el seu alfil. Una de dos, té que manxar, i en aquell moment seguim avançant el peó. No, ell, Ferran, ell no menja l'alfil, ell juga l'alfil aquí, davant del peó. També, és veritat, aquesta no l'havia previst. No, però està molt bé com el vas apretant. Sí. Està molt bé. Veus la... Recordeu que tenim dues opcions, la A i la B. El negre, que passi. Primer s'ha de fer H6, no? Primer H6? Primer.
I què, que faci alfil G8? Jo estamparé l'alfil, faré un alfil a 6, una cosa d'aquestes, d'aquí una estona, i li faré jugar-se l'alfil. I una cosa que heu dit és que, em sembla que l'has dit tu, Lluís, que les curses dels reis, evidentment aquest rei té unes ganes enormes de venir cap aquí. O cap aquí, cap aquí, o cap aquí, cap aquí, és igual. Té moltes ganes de venir cap aquí. Però amb la cursa del rei hi haurà el rei blanc, quan Sí, va que l'he trobat. avançant, es troba amb aquesta casella que estava dada per l'alfil. I això, a veure, per dir-ho així, si fem directament el pas, aquí tenim un problema, perquè ara aquí no podem passar. I en el cas de que fem la volta, fins i tot ens pot complicar. Però el problema també el té ell, no? Com? El problema també el té ell. Sí, però a ell no li podem impedir fàcilment que vingui cap aquí Sí, abans, no? i ja és a casa. Sí. És aquesta la història. Jo dic ara com a il·lustració. Ens trobem que amb la cursa, perquè si no, a veure, fem simplement la cursa de reis, si el rei li tapa algun quadre de l'alfil, evidentment, entre l'alfil blanc i el rei que apreti l'alfil negre, això caurà. Però el problema és que si ve el rei negre també ve partit. No deixa treballar en el rei. I alfil A4 de primera. Alfil E4. El rei té molt clar que ha d'anar cap allà. Ara, rei B6. Rei C6. Ara alfil G6. No, se Que se m'escapa. t'escapa. Se m'escapa. Ho haig de fer... No, se m'escapa, merda. Algo és malament. Sí, comença amb el rei, millor. Veieu la idea, de la que planteja el Lluís. Jo el que plantejava és que amb la cursa de reis el negre està prou ben situat perquè té aquest punt d'aquí, aquesta casella d'aquí fiscalitzada, amb l'alfil. Ja, però després pot jugar una mica, no? Amb l'alfil i amb el peó. La pregunta és com? Ja. Algú veu alguna línia? El negre es pot quedar en Schussmann, Sí, cursa de reis. però amb l'àfil allà baix. No. Ara Aquí no passes, ara. Què fas? Ara no puc passar per E6, ho veieu? No puc passar per aquí perquè m'enganxes l'alfil. Per tant, passo per 7. No, el rei, no? E6. I ara sí que pots avançar el peó. I com es progressa d'aquí? Si el rei negre es posa a 8, H8, ja són taules. Clar, el moment en què surti l'alfil, si surt per aquí ens el mengem. I si surt per aquesta diagonal, el moment que vulguis, el rei ve aquí. Amb la qual ja té accés a 8. H8. Sí, aquí ja no s'hi pot fer gaire res, no? Opció A o opció B? Vale.
Pues jo, a veure, no provo jo. Va, prova tu. Vinga, a veure, el rei B5. Rei B5. Suposem. Rei C5. Vale, ara H6. Aquí no n'hi ha gaires. Ai, tenia d'haver perdut un temps, no? Ara m'ania molt bé que jugués el negre. Ara sí, exacte. Si ara jugués al negre tindria algun problema, no? Sí, Tot i que no ho sé si passant per D8 vols dir què li faries? I un alfil A6, ara? No, aquesta no. No, perquè ja no. No, si es posa la fila aquí ja està. I si ara jugués al negre, Jacob, vols dir que amb rei D8 no passa igual? Avui de 5. Bestial. Però bueno, en qualsevol cas juga el blanc. Sí. Són les 8:02. Deixem un taules. Això guanyant mai, la blanca. això mai. Guanya el blanc. Això mai ha de guanyar el blanc. Si voleu, ens el mirem ja una mica ràpid. Això perquè l'alfil l'enganxarà per darrere, no? H6. Obliga. Això és forçat. Veus, les que obliguen sempre. I ara, atenció, jugada molt bonica. Ah, vale. Obliga. I ara Ja li veieu el truc, eh? Sí, ja està. Hem Guanya un aconseguit temps. baixar. Sí. Guanya tot això que estàvem buscant, que el rei negre no passi, guanya aquesta jugada. És molt bonica. Li veieu la punta, Lluís, Ferran, Sí. Xavier? Sí, sí. És a dir, ara té dues possibilitats. O juga l'alfil o juga el rei. Si juga l'alfil, a H7, comencem la que semblaria òbvia, aquesta. Veieu com continua el blanc ara? Aquí guanya el temps. Perquè l'alfil no pot prendre, perquè desempara la casella. Única jugada aquesta. I ara el rei arriba aquí i, a més, no deixa progressar el rei negre. Aquí és allà on el negre guanya alguna cosa. Perdó, el blanc. Alfil E4. Alfil D5. Alfil D5, molt bé. Perquè ara, si ara vingués amb el rei, altra vegada el rei el supera. Però, en canvi, amb alfil D5, pràcticament s'ha de mantenir en aquesta diagonal i el rei passa. I ara fixeu-vos que el rei blanc li porta avantatge. Rei C6, rei C8, rei D6. I ara, atenció, F7. molt millor, perquè ja va deixant el camí clar. L'alfil ha de moure's en aquesta diagonal, però el rei passa. L'alfil s'ha de mantenir, el rei passa i el rei negre s'ha quedat en el camí. Aquí juga rei, perquè si ara jugués l'alfil, l'alfil taparia aquest quadre, ho veieu? Per tant, ha de jugar el rei. Rei G7. Atenció, rei E7. Sí. Alfil G6. I ara sí, alfil G6, rei G6 i es guanya.
perquè l'intent d'arribar ja no l'atura. Tot això és pràcticament forçat. Comptant que faci rei B8. L'altra jugada que pot fer és alfil H7, correcte. I ara què fem? Doncs no, l'altra jugada, diguem-ne, semimàgica. Semimàgica. Perquè continuem tallant el pas per aquí del rei. És a dir, si ara ens jugués, per exemple, rei a baix, nosaltres rei aquí. I el continuem tancant. La qüestió és sempre tenir temps de passar amb el nostre rei. Ho veieu? Sí. El que passa que ell pot fer, per exemple, alfil G6 i nosaltres fem alfil B5, que talla aquí. Rei B7, rei B4 i ara què? Si ara ve aquí, nosaltres venim aquí, i quan ve aquí, nosaltres venim aquí, i el rei no passa. Sempre estem amb el mateix. Doncs pot fer rei B4. Alfil A4. Mantenint aquesta diagonal. Sempre és la mateixa, els reis en oposició i la diagonal blanca tallada. Pot perdre el temps, alfil H7, però nosaltres anem a fer la volta. Si el rei s'encanta cap aquí, el tanto perquè llavors l'alfil jugant aquí, per exemple, el rei ha quedat molt desplaçat. Ho veieu, això? Rei C7, rei D5, rei D8 i rei A6, i s'ha acabat. Resulta que l'alfil acompanya el pas del rei, tallant el pas del rei negre. És bonic, és molt instructiu. Sí? Ho deixarem. Això és d'un estudi de Grigoriev del 1931. Molt ben fet. Des del principi. La idea és, a base d'aquestes diagonals que hem vist, o d'aquesta, tallar el pas del rei negre cap al flanc de rei i que el rei blanc hi arribi abans, ja està. Un cop te l'expliquen, dius, sí, llavors ho veiem clar,